Una societat, una ciutat, un poble és el seu paisatge, els seus edificis, els carrers i places, les seves tradicions, la seva història, els seus projectes. Però allò que dona singularitat a un indret, a qualsevol racó del món, són les persones. El caràcter d'una comunitat, el batec d'una societat, el seu motor, el seu cervell i el seu cor. Begues té la singularitat que tots li reconeixem i una personalitat que li ve definida pel bagatge d'aquells que hi viuen. Una manera de ser i de fer que es redibuixa a diari, però que veu d'allò que vam fer i de com van ser els nostres pares i mares, les nostres àvies i avis. Hem arribat a ser on som i el que som gràcies al recorregut iniciat per generacions anteriors. La seva empenta, els seus somnis, les seves lluites i els seus neguits. Per entendre el poble que som, hem d'entendre d'on venim i com els rostres anònims de molts vegatans i moltes vegatanes han ajudat a dibuixar aquesta manera tan nostra de ser. Històries d'un Begues en blanc i negre, testimonis de qui ha treballat la terra, ha fet de comerciant, ha desenvolupat econòmicament o ha sostingut una família. Cognoms plens de tradició, pares i mares de nissagues vegatanes i nouvinguts que han ajudat a sumar per créixer. La història d'un poble és la unió de les petites històries individuals de tots aquells que el fan possible. Memòries que ajuden a escriure la biografia d'aquesta petita vall a l'Obaga de muntanyes, entre camps de pastures, vinyes i boscos centenaris. Al capdamunt de la carena, forjada sobre la pedra calcària del Garraf, camí del Penedès, deixant enrere la plana. Un paisatge, una història, uns records que són compartits per qui esdevé testimoni viu del Begues d'ahir. Però jo sóc filla de Cal Paulo, tots dos són de Begues, i el meu pare és fill de Cal Paulo, la meva mare és filla de Cal Barber, teníem la masia, allà érem pagesos tot el dia al camp. Després el meu germà es va dedicar més pues, també al bosc, per aquell temps a Begues hi havia molts forns de calç, per tant llavors anaven al bosc, feien uns feixos molt grans de llenya, que és el que servien per fer la calç. I durant molts anys doncs, ell va fer això, a més de lo de casa. El meu pare treballava al bosc, era boscatí. Doncs es va tallar llenya i fer feixos de llenya pels forns de calç de Vallirana. Perquè Vallirana, abans d'entrar passant per aquí, perquè sempre anàvem a peu cap a Vallirana, hi havia una renglera de forns i esclar, que ell menjava molta llenya. El meu pare no podia anar a fer res més que anar a fer carbó. Feien unes piles de, diguéssim, de... Jo les havia vistes a fer, diguéssim, de llenya, i llavors havien d'estar nit i dia vigilant-les que no es cremés més d'un cantó que de l'altre. El pare de la gent perdonat, doncs aquell també feia de pagès, perquè com que teníem un terreno, bueno, no propi tot, però en teníem que anàvem a... allà a l'alzina, que aquell, quan arrencava el rigui, si sembraves algo, tres parts eren per nosaltres que cultivaven, i l'altra part, per l'amo de l'alzina, d'allò, el senyor Duran, que era l'amo de l'alzina. I si no, doncs treballant a casa i cap al bosc a fer feixos. Totes les masies teníem cabres, tocinos, gallines, de tot. Les cabres, doncs mira, munyiles, agafar la llet i portar-la cap a Cal Demetrio. Nosaltres anàvem a Cal Demetrio. Tenien vinya i presseguers, tenien cinc botes d'aquelles tan enormes de vi i d'això. I llavors, presseguers molt bons,
que quan hi anaven els de Begues al mercat, els que hi havia ja no els volien. Sortien camionades de préssecs d'aquí a Begues, sí. El meu pare era fuster, ebenista, treballava a Barcelona i es va casar amb la meva mare aquí a Begues, o sigui que era filla de forner. I quan es van casar va deixar la feina d'ebenista i fuster i va fer de forner. Amb el meu avi, i fins que no sé quants anys va ser, perquè es va morir als 50 anys, el meu pare, i jo en tenia 15 o 16, que estudiava, vaig tinguer de deixar-ho i començar a treballar jo. El meu pare era fill de Cal Viudo i la meva mare de Cal Sorribes. El meu pare tractava amb vins que anaven amb un carro i servien amb restaurants per aquí a Gavà, a Baix Llobregat, per aquí, dels pobles de per aquí baix. I la meva mare, pues, estava a casa. Però després van fer, llogava habitacions, el que ara es fa. La meva mare ja ho va fer, ja venien molta gent, que era molt gran allà a Cal Viudo, pues, llogava habitacions i quasi sempre venien a l'estiu els mateixos. Jo vaig néixer al carrer de Sant Domènec, 14, i els meus pares es dedicaven a vendre vi. Bueno, i el meu pare comprava patates i venia el que collíem, i com que anava pels llocs, pues, coneixia molta gent i era molt trempat. S'espavilava molt. El meu pare es deia Fonso, i era Calfonso, i encara ho és. El papa era propietari, que ell no havia sigut alcalde del poble molts anys, i d'això, però el camp i això no anava a treballar el papa. Estava a casa i es cuidava de la hisenda, de la propietat. Cabres per la llet per la casa, cabretes, pues, pollastres i gallines que feien els ous, i conills. I de bous no en teníem mai, en van tenir anys enrere. Anys enrere havien tingut bous, sí. I van anar, i anaven a la muntanya per estudiar allà a Can Termes, ja en pujada, es pujava dalt de tot, i allà hi havia el comú, que allò havia sigut el castell de l'Emprenyà, dels amos. Vivien, bueno, els meus pares, l'àvia, una tia soltera, un tio, també dos, un tio que vivien aquí tots aquests anys, i llavors, bueno, més a més, pues, els meus pares, i llavors, després van venir els meus germans, que vam ser cinc germans. Es vivia del camp completament, del camp i del bestiar, que llavors hi havia ramats de cabres també aquí, i del camp, perquè el de més, el de l'urbanitzacions i això va venir després ja. El meu avi era marxant, se'n deien a Cal Marxant. El meu avi primer tenia una tartana i anava a Sant Climent, a Torrelles, a Castelldefels. Una setmana els hi portava el gènere, el que els hi demanaven ells, i l'altra setmana anava a cobrar i s'apuntava el que volien. I anava un pagès i li deia Tresina, perquè la meva mare es deia Tresina, necessito un corte per pantalons pel meu home de vellut. Vale. Ella ja sabia el que es necessitava, jo sabia tot molt. I va, com val? Re. Què teniu? Què heu collit? Blat, heu collit, teniu farina, teniu patates, teniu lo d'això? Porta'm el que vulguis, de quartos no en vull, perquè després no van valer els quartos tampoc. I així, pues, anava vivint. Tot el que anava venent era base de canvi, de menjar. Un Begues eminentment rural, d'arrel pagesa i buscatera, però també amb una incipient vocació comercial carregada de noms propis que avui formen part ja del record. Colmados, forns, tendes i tendetes que miraven de satisfer les necessitats obligades per l'aïllament físic del poble. A Bonta hi ha aquest bar del Caliu, Allà hi havia una botiga molt antiga, amb una senyora molt gran, amb un cabell tot tirat enrere, amb un munyet aquí darrere, amb un davantal d'aquells, i en deien a Cala Carmelita. I després on hi havia més? A Cal Joanet, sobretot, i tant. Allà on hi ha el cim, allà hi havia una tenda
petiteta i venien queviures i després a última hora venien Tocino també. I llavors, quan es va casar el fill d'allà, va posar la peluqueria una jove allà, que jo llavors també la tenia. I després hi havia aquesta aquí a Calamaiola, després hi havia Cal Paleta de tota la vida. Sí, Cal Paleta i tant. Bueno, Tocino, Asa Tocino, Pernils, Llonganisses, també venien, tot una casa. A Galdimes, hi era que venien sabatilles, sabates, això. El Josep Maria de la Granja també van posar una allà dalt, davant de la Guàrdia Civil, que hi havia la Guàrdia Civil, que era de la Mercedes. Teníem un taulell, veníem en taquilla, venia molta gent a buscar llet de les vaques, perquè teníem 16, 15 o 16 vaques, i venien a buscar llet, mantequilla i gel, 50 cèntims de gel, me'n recordo que volien la gent, un tros de gel així, perquè no hi havia cap nevera elèctrica, tot eren neveres d'aquestes antigues. M'agradava molt vendre. Els de casa anaven al camp i de nena, si ve algú ja despatxaràs. Però jo als 5 anys, i ja se'n refiaven. I jo ho crec. Jo em vaig quedar amb el Colmar. Allà es trobaven vàries i allà es parlava, la xafarderia també. No hi havia cap preu, Escolta, amb un Colmar, que no hi hagués cap preu, molt de pots, de moltes coses, i tot ho havia de preguntar, hi havia de tenir la memòria per tots. Teníem un hispano, que feia un soroll, com... perquè carregàvem ofals, carregàvem palla, bueno, anàvem en aquell camió. Vides personals, famílies anònimes protagonistes d'un relat col·lectiu, uns records que per a tots comencen de menuts a l'entorn de la família, però també amb els amics, a l'escola, ocupant unes hores buides que ja sonen llunyanes. L'ambient de l'escola era molt maco, perquè les monges també eren molt maques llavors. I ens ho passàvem bé, no ho sé, fèiem de tot. Llavors cosíem, fèiem de tot allà, col·legit. Fèiem mitja, fèiem ganxet, fèiem, cosíem, ens ensenyaven el dia que hi havia labors, molta cosa. M'agradava més cosir, m'agradava més. Però bé, no vaig aprendre lo necessari. Hi havia l'escola dels frares, que dèiem, i llavors hi havia l'escola de les noies, que era precisament d'aquí, que hi havia monges, i llavors només hi havia l'escola nacional. Com va venir la guerra, llavors ens anàvem a col·legi allà a Calilla, a Sant Rafel, al col·legi aquest de Sant Rafel. I llavors hi havia una professora dels petits i una altra de gran, i vam anar tota la guerra a col·legi allà amb aquestes mestres. I després ja van tornar a venir les monges cap aquí i resulta que les monges llavors no tenien el convent perquè com que es va cremar tot, no tenien casa. I l'avi del Jaume, els hi va llogar aquesta casa amb tot allò de dintre, amb els mobles, amb tot, amb les vaixelles, els llençols, tot, tot. I van estar aquí fins que no van tornar a recuperar el convent. I me'n recordo encara que l'hivern feia molt fred i es posava una estufa de llenya al mig de la classe i llavors jo posava un eucalipto perquè no intoxiquéssim. Però érem feliços, tu. Sí. Fèiem alguna cosa mal feta, doncs ens feien a Sant Adal a Trima, però hi havia molta harmonia en tots. I la dona del mestre venia a coure el dinar allà a l'estufa. Vull dir que, escolta, amb uns llibres que... La majoria dels fulls hi havia allò de la palla, que saltava allò i marxaven dues lletres, el que fos, i escolta, una cosa que dius, ja deien, passa més gana que un mestre d'escola. Els hi portaven menjar, jo me'n recordo a casa, que el meu avi era caçador, anava a caçar, i tots els conills, com que a la meva mare i a mi a nosaltres no ens agradaven, tots els conills que caçaven per les monges. I el meu padrastre, que la meva mare es va tornar a casar, el meu padrastre pues, sempre feia pans rodons, que llavors era tan bo aquell pa, i també
portaven-ne una a les monges, va, i els hi portaven menjar. Només feien carícies els que portaven coses, perquè també passaven gana, no us penseu. I així tu, nosaltres, jo només li podia dir a l'hivern, no li podia portar ulls de col, perquè no teníem res més, o bledes, però tampoc no gaires, perquè, esclar, teníem que menjar tots. I llavors aquell dia tocava la cara, oh, unes carícies, jo pensava, mare meva. A mi m'agradava molt anar a col·legi, molt. I bé, i també tot en castellà, de los buenos días a los buenas tardes, si entre nosaltres també, perquè llavors un dia l'hermana Teresa ens va dir ho heu de fer tot en castellà, perquè si un dia ve l'inspectora i se'ls escapa una paraula, ens tancaran al col·legi. Doncs pues no, i sempre en castellà, però bé. Les monges eren bastant bones dones, pel menys per mi. I jo estava al costat de Cal Forner. Tota la meva vida vaig estar allà. Un pupitre l'una i l'altre, doncs, era jo. Jo estava a la part de la finestra. I ella estava a la part del mig. Vet aquí que estàvem al mig de tot el... Hi havia tres rengles. Les més grans, les mitjanes i les petites. Primer vaig ser amb les petites, després vaig fer amb les mitjanes, després vaig ser amb les grans. Doncs, bueno, nosaltres, jo, com que ja m'agradaven molts números, quan fèiem d'això de problemes i així, jo ho tenia fàcil. De seguida, pim, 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 de seguida el tenia fet. I n'hi havia dues al darrere que, bueno, si nosaltres teníem una falta, segur que les altres també les hi tenien. Ve d'aquí, no diré els noms. Però no tot era estudiar, ni copiar. Els records d'infància dels nostres protagonistes també estan plens d'imatges de joc i de riures, malgrat l'estrató de l'època i la petjada inesborrable que per a molts, de més grans o de més menuts, va deixar la guerra. Per a aquella generació, més que per a cap altra, els carrers van ser sempre seus. Ens reuníem aquí al carrer Major, aquí al peu del que hi ha ara el Colmado, doncs allà... Estiu i hivern anàvem a passar els vespres allà. L'hivern tapats amb la manta i a l'estiu, pues, amb cosa de camisa. Hi havia un puesto que deien el Tarés i un feia comèdia. I un dia deia, i ara, i ara, feia veure que feia teatre. I l'altre li fuma una penta i diu, i ara te vas! I un puesto que deia els Tarrés. I per darrere, que no el va veure, i baixava aigua. A cuita amagar i les coses que deien abans. Sí, sí, pràcticament sí. O a córrer. En pilota tampoc no hi havia massa encara. El futbol no estava gaire de moda encara llavors, a la meva edat, no. Com trobaves una llauna de sardines buides, era una troballa, allò. Feia servir de cotxe i de tot. I els anàvem a les monges a jugar. I els nois no podien entrar. I tots estaven enfilats per aquelles baranes que encara hi són. Hermana, per què no ens deixeu entrar? Per què no? Això és per les noies. Oh, nosaltres també ens agraden les noies, n'hi havia algun més atrevit que ho deia. I no els deixaven entrar, no? Havíem arribat a fer guerres de cops de rocs. Amb pedres i tonteries aquestes. Hi havia dues bandes, hi havia una d'aquí i una de... De més avall. Era com una, com ara les bandes aquestes de les màfies, no? Aquí tu i jo i encabat allà nosaltres. Però bueno, sempre amb la sang no arribava al riu. Si teníem un port o algo, doncs mira, jugar a les casetes amb les nines i prou. Amb capses de fusta i a mi una vegada em van portar una nina. El rei, mare de Déu, que vaig estar contenta amb aquella nina. La deixo fora, la dit prou, i se'm va quedar com un cartó, com tot aixafat. Les nenes anaven cap allà dalt als ormots i fèiem casetes i jugàvem. Mira, fèiem una mica de foc, que no, ens emportàvem els mistos sense que ens veiessin. I saps què coïem? Que fa riure, eh? Els cagallons de les cabres. Mira, jo és que quan hi penso, de veritat, eh? I anàvem al cine també, sí. I a l'hivern feia un fred. Que ens emportàvem, una vegada anàvem amb una persona sempre
que ens emportàvem un totxo embolicat amb un d'això per posar-hi els peus, perquè si no, no podíem aguantar el fred dels peus i de tot arreu. L'única cosa que hi havia el diumenge en el cine, i res més. I si feien alguna festa o això, a mi, quan això ja era una mica més gran, ja no hi podia anar perquè la feina era de nit. O sigui que vaig passar molts anys que no enlloc. Compràvem un parell de paquets de Bisonte i ens el fumàvem. Molts van agafar el vici, però jo no hi va haver manera. El dilluns tenia una boca com un sabatot. Però ens fumàvem 4, 5 o 6 cigarros, eh? Al vespre, allà al cine. Però és que abans al cine hi havia una boira que feia por. Feien ball amb orquestra cada diumenge, allà al Goula. I llavors la Barceloneta, esclar, eren bastantes noies i ens, nenes, vaja, i ens arreplegàvem totes i com arribàvem s'hi coneixia. Amb la Carmen de les Planes, després amb la Pilar de les Planes també, després jugàvem amb la Maria Teresa de Cal Ernesto, que viu aquí darrere. Jugàvem amb la Júlia de Cal Batalla, amb la Consol de Cal Nicolau, el Rafael de Cal Batalla, també veníem nosaltres, i aquest del Joan de la Torre també. Érem 5 o 6 nois i 5 o 6 noies. Anàvem allà al safreig a jugar perquè de vegades del sabó es feia com una cosa a sobre, com una nata, i l'anàvem a buscar i jugàvem amb fireta i amb coses. Ens entreteníem molt. I ens anàvem a passejar en bicicleta, ens anàvem a caminar fins al muro, fins aquí, fins allà, els diumenges a la tarda. Com arribava hi havia repulsa, però bueno, és igual, si no, no hagués pogut anar mai enlloc. I calia sortir, esvergir-se, per poc que fos en una època en què les festes eren escasses i les obligacions moltes i a una edat molt matinera. Ara bé, quan els preguntem per un bon record de la seva joventut, la resposta és unànime: la Festa Major. La Festa Major de Vegas sí que era maca. Venien les orquestes, hi havia molta gent. Llavors sí, perquè a l'estiu aquí a Vegas hi havia molta gent per anar sants, diguéssim. I ens ho passàvem bé, perquè també jo tenia un crac que em feien tothom. Vull dir, ho havia passat bé amb els forasters i més del poble, tot. Els de Tordelles i els de Lesa també tots pujaven cap a Vegas a ballar. Ui, era malat, molt mal que ho feien. Allà a l'Eglésia, que hi havia uns camps, allà en un camp, perquè tenia de ser a sobre, que hi hagués un camp a sota, perquè després hi posaven una cosa molt doble per poder ballar i tot això. No, ja ho feien bé, ja. Jo m'agradaven els valsos vienesos. Aquests, quasi sempre ballàvem el mateix i ens venia molt. Els valsos vienesos, oh, que són macos. Feien embalats, engalanaven el Goula. Després, a davant de les monges, allà hi ha un solar molt gran, i allà feien un embalat molt maco. A davant de Can Remugosa mateix, allà feien uns embalats fantàstics, escolta. I feien la festa molt maca, sempre venien orquestes molt bones, venien els Fatxendes, no sé si els heu sentit anomenar. Moltes orquestes molt bones venien. I bueno, doncs anàvem a ballar, sempre feien una obra de teatre molt bona, anàvem al teatre i anàvem a tot arreu, a la Festa Major. Ah, les Festes Majors, sap què feia? Que cada any plovia i feia molt bé l'embalat. Un any, per la Festa Major, van estrenar un nou embalat grandiós i, esclar, per poder treure totes les aigues, hi havia unes mànigues així, però com que eren de lona, baixaven. Però va ploure una quantitat tremenda que tots vam haver de marxar. I va fer una tormenta que tenia, era de plàstic i de la pluja se'ls hi va ensorrar. Poguem dir, podies ballar, tots em venien a buscar, i a vegades en tenia 4 o 5 que m'ho venien a buscar per ballar, jo no en sabia gaire, i els deies que no en sabia de ballar. Vine, vine, ja te n'ensenyaré, vine. Tots tenien d'anar amb traje a ballar. Tots els homes amb traje. Escolta, estrenaves traje per la Festa Major, vull dir que estupendo, ja ho esperaves molt abans. Bueno, el dia abans ja em matàvem les oques
i matàvem aquestes coses per poder tenir un àpat, oi, diguéssim. I després anàvem a l'embalat. L'embalat que em feia els vestits jo. I només mira d'això d'anar-nos a fer un vestit per la festa major, perquè, noi, eren molts dies de festa i ens ho passàvem molt bé. És que sempre se'ns anava amb vestit per anar a ballar, sobretot. Antes hi havia modistes, noies, que ho feien, la roba. Però jo, com que vaig anar a les monges i van ensenyar el corte, Martí, un corte molt bo que era de Martí, i la roba ens la fèiem nosaltres. Bueno, érem feliços estrenar alguna cosa per la festa major. I bueno, i qui podia anar més guapo, i quan podies anar amb la teva parella millor, no? Hi havia una diferència molt gran, les del poble i el que eren dels veranejants, perquè llavors tenien uns grans palcos, venien tots amb vestits llargs, era una altra història. I a Vegas, doncs, hi havia tres o quatre palcos que els tenien el que era la gent més pudiente d'aquell temps. Però els altres eren feliços, eh? I si no, doncs, entre diverses persones, doncs, llavors es jugava amb un palco. Les celebracions, però, no s'acabaven amb la festa major. En el record de molts, festes populars, tradicions i litúrgies que també formen part del nostre patrimoni immaterial. Primer vam fer la festa de l'arbre, que devia tenir sis o set anys, que van sembrar aquests arbres de la Rambla. Cantàvem festa de l'arbre serà de tots nosaltres con hort i ens enviarà de tal dia d'un record. El senyor petit es va donar una bossa amb un nino i després aquelles ametlles d'Arenys que deien, Arenys de Mart, uns confits grossos. Hi havia la festa que es feia de Sant Antoni dels Cavalls. Hi havia i era festa al poble, Sant Isidro, els pagesos. I dos cops a l'any, la dia del most i per Santa Eulàlia, Santa Eulàlia. Ens donaven un trosset de coqueixins i andant-ho. Encara jo, com que els de casa no podien venir, que sempre tenien feina, encara la guardava i ens la partíem per tots quatre. Però era beneïda aquella. Que em va fer una exposició a la plaça d'animalets, bueno, de l'Aviram. I ens van donar el primer premi. Després, aquí a Cal Paleta, llavors ja era aquí a Cal Paleta, tenien una conilla amb 22 conills. I també van guanyar el premi dels conills. I llavors també hi van fer de la fruita. I llavors teníem a davant a casa una parra que feia els raïms sense pinyol. I també vam portar, i a l'agost ja eren madurs, i també vam portar els raïms i amb un altre d'això uns préssecs preciosos. I també vam guanyar el primer premi. També va venir Vegas, i llavors, bueno, ens vam mig any antes o tres mesos antes, ens vam mobilitzar cada carrer, no nosaltres, tots els carrers de Vegas. Llavors feien professons i cantàvem. Sortíem al vespre, com ja érem una mica més espigats, sortíem al vespre. Si hi havia, llavors cada casa hi havia les minyones, i escolta, anaves a si enraonaves una mica, no, cap mala intenció no, perquè no era impensable. Però acompanyar-les una estona si sortien allà fora a prendre la fresca, pues. Còfies, davantals i cotxets d'infants que aviat van prodigar-se per Vegas. No per pròpies, sinó per nouvingudes. El servei que acompanyava qui va suposar un abans i un després en la societat i l'economia local, els estiuejants. O dit amb bon bagatà, els forasters o els veranejants. Modernitat, nous costums, riquesa i, per què no dir-ho, també alguns amors i desamors, potser enveges i alguns recels. Però fos com fos, van ser peça clau per dibuixar el Vegas que ara som. Buscant millors aires, van ser capaços de portar-nos nous aires. Els metges de per aquí baix, a Gavà i tots aquests puestos, quan tenien la canalla que tenien una mica d'asma i tot això, els portaven a Vegas. Allà on hi ha el passeig, que hi ha tants bars i tot, només era un passeig que anàvem cap a l'església. I allà passaven de senyores amb els nens petits, que tenien una tos, de la tosferina,
i els portaven cap a Vegas. Au, vinga, cap a Vegas a berenejar. I aquí els portaven els microbis. Unes tosses que tenien sempre. Al costat de casa, en dèiem a Cala Marieta, i era una dona sola, gran. I doncs, allò, van llogar una habitació, o dues. I llavors allà hi va venir una família, amb un criu, la mare i el pare, doncs, tots tres. I esclar, el pare va agafar les vacances llavors, que era la família Ariño. Va agafar les vacances i ens veia que sempre estaven treballant al sol, i ell ja espatxurrat. Diu, i per què treballeu tant, que tomba, que gira, que hi ha callat? Dic, ves, és la feina que hi ha. Els estiuejants, sap què feia? Cada setmana tenia de tallar un pernil pel casino, perquè les altres no es volien entretenir. Hi havia un senyor que sempre em feia la broma i em deia, l'any que ve ja li portaré una màquina de tallar pernil, però venia l'any que ve i la màquina no venia. I aquests autocars, a dalt de tot de la teulada, hi havia uns bancs, i a l'estiu la gent, els berenejants, quan venien, se sentaven allà a la fresca per veure tot l'ambient, perquè era molt maco pujar a Vegas llavors. I escolta, se sentaven allà, i hi havia com unes 6 o 7 persones, i s'estaven allà dalt al cotxe, bueno, dintre també, però a dalt el que podien a dalt, escolta, era tot un honor. I trèiem cadires a fora, a la cera, els de Cal Paleta, els d'aquí Cal Felip, i nosaltres, que és d'aquest rotllo així, i els de Cal Dimes, seiem allà al costat, allà, pues, hi passaven els senyors cap al casino, perquè el casino estava aquí dalt, passaven per aquí davant. A vegades ens saludaven, a vegades no, però bueno, nosaltres com si no, res. Nosaltres, quan havíem passat, mira, dèiem, mira, aquella que anava d'aquesta manera, aquesta altra, criticàvem una miqueta, oi? Sí, sí, com sempre. En realitat, com que és el que donaven vida al poble, els vam acceptar molt bé, perquè Vegas en aquell temps vivies dels estiuejants. Eren només 3 mesos, però tu vivies durant tot l'any, ja vivies per ells. Perquè que si es feien cases, que si eren jardins, que si feien les instal·lacions, el que sigui, tu vivies per ells. La vida del casino era bastant diferent. És clar, i del poble que hi anéssim no hi havia massa gent. Jo em vaig relacionar bastant més amb la gent que venien a l'estiu. Hi havia els jocs, hi havia el tennis, i llavors els dissabtes sempre hi havia alguna festa, més o menys amb orquestra o no, però hi havia pràcticament, sempre hi havia festa els dissabtes. Hi havia gent que sí que van influir i que van fer coses aquí, i bueno, i no sé, després hi va haver, no sé, quan jo vaig estar a l'Ajuntament, per exemple, es va, el que és la Fundació Borés, es va tenir aquella casa i es van, bueno, i altres coses. Ai, també van treure l'himne de Vegas. Pujarem de Barcelona tot cantant de cara al vent i enllum d'alba la mirada, cap a Vegas falta gent. Els records i les mirades d'aquests 14 vegatans i vegatanes ens ajuden a crear un àlbum de fotos col·lectiu d'aquell Vegas dels anys 20, 30, 40 del segle XX. Un poble d'aleshores tot just 1.000 habitants que ha evolucionat a passos gegantins com ho ha fet la pròpia societat, com ho hem fet tots nosaltres. Ves que ha canviat en tot, amb el menjar, amb el vestir, amb tot, tot ha canviat. Era un poble molt petit, vull dir, petit. I només hi havia el carrer Major mateix, estava només amb fang, diguéssim, com si hagués. I ja va tornar cap per bé, que passava una riera que anava cap a l'església i cap al puesto de la Puebla d'Arc, cap a les coses d'ara. I la carretera anava cap de Vegas, que era el poble, cap a la Creu, doncs estava de carro. No hi havia cap d'asfaltat, res. Era més familiar i més que passaves i parlaves amb l'un i amb l'altre. A l'hivern passàvem per una riera molt gran que estava plena d'aigua, que llavors plovia molt. I com que feia molt fred, tot era un glaç. I nosaltres passàvem per sobre el glaç, al col·le,
i escolta, no es trencava. Has de pensar que el Jaume i els seus amics per allà patinaven del gel que hi havia la riera glaçada. Jo deia, si es trenca el glaç, quedareu ensorrats allà dintre. Ja érem grandets, però bueno, devíem tenir, no sé, 7, 8 anys o 10, però això es comentava que feia por. Ara no, perquè neva i les màquines netejant-ho ja està, però llavors 3 o 4 dies que no podíem moure. Cada un a casa seva, a la vora del foc, no podia sortir. Els pagesos, que normalment és el que hi havia, i després la gent que treballava al bosc, doncs esclar, amb una nevada així no es pot fer res. No hi havia carrers asfaltats, no hi havia llum, no hi havia cloaques. A còpia d'anys es va anar urbanitzant tot el poble pràcticament. Com va començar a pujar l'aigua cap a Begues, llavors va ser com es va començar a edificar. Si no s'edificava, es va fer Cal Cortada, Cal Torres, Cal Giral. Faltava molta urbanització llavors aquells anys, eh? A la zona esportiva no hi havia pràcticament res, hi havia una mica de camp de futbol de terra i prou, i després es van anar fent totes les instal·lacions que hi ha allà, fins ara. El record d'una nit d'hivern, en una masia freda al voltant de la llar de foc. El somriure d'un festeig de joventut entre joves pagesos i minyones de capital. Un camí de corbes costerudes tartant amunt. Nits de soledat i dies radiants d'un sol que escalfava mans i cors. A pagès, darrere d'un mostrador, pasturant o negociant. Begues és ple de records que no hem de deixar que s'esborrin, perquè dir-los en veu alta ens ajuda a fer-los eterns, com qui pinta un quadre per no oblidar mai un paisatge. I de paisatges, a Begues, en som uns experts. És que hi ha molts racons macos a Begues. Però jo triaria un racó per mi, Un racó de la Clota, que veus el mar a baix, veus tota la Pineda. Si vas al dematí et relaxa sentint els ocells, és una meravella. Aquí. No me n'aniré enlloc més. També el meu carrer. El meu carrer. Aquí la costeta. Un lloc maco, el Muro. Hi ha diversos puestos, no sé. Allà dalt, que hi ha el Muro, ja és bonic, allò. El Pi Gros, per exemple, el bosc d'aquí davant, quan hi havia bolets, sí, són racons que... L'antic Pi Gros era un lloc que hi anava molts dies. Es pot escriure un llibre per crear una història fictícia del no-res, però també pot servir per no oblidar mai històries que han sigut ben reals, com la vida mateixa, com 14 vides mateixes. Aquests bocins de vida representen històries particulars, però també una memòria compartida. Hem posat l'altaveu sobre algunes d'elles, però n'hi ha moltes més. De ben segur que tindrem ocasió per conèixer-les. Històries que ens captiven, records que ens porten a d'altres temps, vivències que ens ajuden a viatjar. Perquè hem de mirar enrere per reconèixer el camí pel que avancem i agafar forces per seguir-lo recorrent, perquè cal que coneguem més per poder estimar millor. Quan te fas gran, t'has d'agafar-te les coses d'una altra manera. Has de ser més positiu. Aguantar què passava, que més podia millor sortir-ne i ja estava. Ja la vida nostra. No m'arrepenteixo res del que he fet. Estic satisfet. No m'ha quedat pendent res, no. Estic contenta del que he arribat a fer. Sí, estic contenta, molt, molt. Perquè he sigut una dona feliç. Molt, molt. De vell no passa ningú, ja està.
com ets jove no veus res impossible, però tot s'acaba.